plataforma per la defensa dels serveis públics de la Vall d'Albaida es reafirma en la defensa de l'escola pública, de la seva qualitat i del seu paper imprescindible i cabdal en l'estat de benestar i en el futur del sistema educatiu, ja que garanteix una educació de tots i per a tots i esdevé un pilar bàsic per al creixement personal de cada individu, així com per al desenvolupament d'un país en el seu conjunt. No volem que l'escola i el sistema educatiu públic esdevinguin un veto, sinó un instrument d'igualtat d'oportunitats per a tots els xiquets i xiquetes. Creiem en l'escola pública inclusiva i intercultural i laica, una escola que respecta la llibertat de pensament i de consciència de l'alumnat, de les famílies, del professorat i de tot el personal dels centres. Una escola que siga un espai de convivència democràtica, d'aprenentatge dels drets humans. Una escola que combata les desigualtats i que siga un instrument per a construir una societat més justa. Una escola que proporcioni a cada alumne l'atenció que reclami, segons les seves capacitats i necessitats. La plataforma per la defensa dels serveis públics es reafirma també en la defensa de la sanitat pública, una sanitat universal, gratuïta, dotada dels mitjans suficients i de qualitat. Per tot això, des de la plataforma, reclamem al govern valencià que faci marxa enrere en l'aplicació del decret estatal que augmenta la ràtio i les hores lectives i de totes les altres mesures que retallen els serveis sanitaris i socials. Exigim al govern